dia més. Hem de parlar d'aquesta mala mà que veiem des de les illes Malgrat, Mallorca, i aquestes ones que tornaven a ser importants, sobretot el ponent de Mallorca, bandes també de les Pitiuses, ponent de Menorca. En definitiva, un dia de mà complicada i de cops de vent que han superat un dia més en el que duim de març i ja en duim un parell de dies. Els 100 km per hora, tot plegat, però demà millora, però sense confiar-nos, perquè sembla que la setmana tornarà a ser ventosa. Molt bon vespre, ja ho heu vist encara, aquesta situació marcada pel vent, pels cops de vent que superaven els 100 km per hora avui, per exemple, des de Sa Tolosa a Artà, fregaven els 90 a bandes de la Serra de Tramuntana, dia ventós, però sembla que demà aquest vent ha d'afluixar i també seguirem amb bastantes estones de sol com ja han tingut avui, però si mirem a mitjà termini, a lo llarg d'aquesta setmana, segurament tornarem a trobar dies ben anigulats i dies ventosos. Per tant, haurem de veure com evolucionen els models, però de moment hem de xerrar d'això, de dies que encara el vent ens ha d'acompanyar, això sí, sense fred, amb temperatures relativament suaus. Tot d'una vegada, primer de tot repassar amb aquestes imatges, com sempre, que ens heu fet arribar. Cel molt estirat avui, des de gairebé qualsevol banda de les illes, això sí, ones que superaven els 3-4 metres un dia més, com ja ve sent habitual aquestes darreres setmanes amb aquest vent de llevats i de ponent que solem tenir per mort de tota aquesta desfilada de borrasques atlàntiques que tenim, aquesta dinàmica atmosfèrica que ens deixa aquesta casta de situacions. I mentre que a bandes de recer, com la platja de Muro, sí que amb aquest vent de llevats no hi arribava tant, per tant, la situació marítima cap a aquell sector va molt més tranquil·la, el mateix que cap a Cala Mandia, el llevant de Mallorca, veiem també imatges de cel molt estirat, insistim, durant el dia d'avui, darrers moments de la jornada, en què acabam amb aquesta imatge des del ponent de Mallorca, des de Port Adriano. I tot i tenir aquesta situació de vent fort, les temperatures no han estat gaire baixes, és que els valors han estat suaus, com us comentava, a Eivissa i a Formentera, molt a prop dels 20 graus, aquests valors màxims del dia d'avui, el mateix que cap a Mallorca. Notàvem aquesta diferència de zones més cap al ponent de l'illa, teníem aquests 17-18 graus, mentre que a bandes al llevant, per aquest arrossegament del vent, arribaven a valors més alts, amb aquests 20 graus que teníem, mentre que a Menorca també entre aquests 17 i 19. Pensant demà, els valors de temperatura no canviaran gaire, tornarem a tenir aquest ambient suau en temperatures properes als 20 graus de dia. I ara anem a repassar les imatges del Meteosat, aquest cel ben estirat que teníem avui al conjunt de les illes, molt pocs núvols, tampoc a la península Ibèrica, una petita treva, però a partir de dimecres pensant mos tornaran a visitar algunes baixes pressions. Ara, darreres hores, ja començaven a entrar aquests núvols una miqueta més importants cap a la península, i dimecres nosaltres els anem ja a prop de les illes. I de la mà del mapa isobàric veurem com ha d'evolucionar tot plegat, i és que aquesta situació demà encara serà tranquil·la. Veiem que les isobares ja estan més separades demà, per tant, això ens donarà una treva quant al vent, però dimecres torna-m'hi a tornar, i aquesta profunda borrasca, una més, et situarà al nord de la costa cantàbrica i ens donarà aquest vent de llevaig que tornarà a bufar amb certa intensitat, sobretot a partir de dimecres cap vespre, que per cert també té nom, se dirà Giselle, després de Fèlix i Emma, ve també Giselle, per tant, ja sabem, té nom, serà important. Però volem ara també repassar aquestes imatges que ens deixen aquestes baixes pressions que ja ens han passat aquestes passades jornades, ho veiem des de Holyhead, a Gales, i que ens fan una idea de la destrucció d'aquestes baixes pressions tan importants amb aquests cops de vent tan forts que ens deixaven també ones molt importants, i tot això té conseqüències, i aquestes imatges em fan bona idea de tot plegat. Nosaltres aquí a les illes no arribàvem a tant, però encara així tot teníem aquestes ones, ja ho hem vist a les imatges, ben importants. Cap al que fa aquestes baixes pressions, ara nosaltres volem saber què és el que passarà quant a les temperatures, com ha d'evolucionar els valors durant la setmana. Ho veiem, com avui teníem aquests valors propers a la mitjana per aquesta
aquestes setmanes de març. I a partir de demà i dimecres mos ha de pujar una miqueta. La temperatura a uns 1.500 metres, això se traduirà en valors normalment de 20-21 graus en superfície, ambient suau. I a partir de dijous divendres sembla que mos ha de tornar a davallar, per tant, una setmana de contrastos, però la que destacam, insistim, aquesta presència del vent que tornarà a estar en nosaltres a partir de dimecres. Ja mos sap com una miqueta de greu haver d'anunciar vent, segur que més d'un frisau perquè torni una miqueta més l'estabilitat, però almenys és el que hi ha, per tant, ho hem d'anunciar per aquestes properes jornades. Per demà, però, anunciem sol, aquest ambient assolellat que tenim en conjunt a l'illa de Menorca. N'hi han arribat núvols alts, ho notarem, però en principi no seran gaire importants, tindrem més sol que no núvols. Són temperatures que seran molt semblants a les que ja hem tingut avui, valors de 7-8 graus, i una mà que anirà més tranquil·la. En general, tindrem àrees de maror, qualque àrea de forta maror cap al llevant d'aquesta illa, però millora respecte del que hem tingut avui. A Mallorca també predomini del sol amb aquestes petites ennigulades que pensam no seran gaire importants, aniran arribant progressivament durant el dia, però en principi seran poca cosa. Temperatures, una vegada més, com ja us he comentat, propers als 20 graus, per tant, ambient suau, amb aquest vent que bufarà entre fluix i moderat un dia més de ponent, però res a veure amb lo d'avui. I a Eivissa i a Formentera, aquí notarem en major mesura aquesta arribada dels tels de núvols prims durant el dia. Poqueta cosa, insistim també, amb aquest vent, que aquí bufarà una miqueta més d'intensitat, sobretot a partir del capvespre de ponent, però encara així tot també amb menor intensitat que no avui. Temperatures també de 7-8 graus en conjunt. Situació marítima que millora especialment al nord de les illes. Tindrem maror en conjunt, tonades per davall del metre i mig, i cap a la vessant més sud encara poden tenir, sobretot al dematí, qualque àrea de forta maror, però millorant durant el dia. I abans de previsió hem d'anunciar dimecres increment dels núvols, pròximament durant el dia, segurament a darreres hores ja estarà tapat. Temperatures una miqueta més altes, però, i en vista dijous, cel tapat, insistim, arribaran molt de núvols i podem tenir qualque petita ploguda. No ho hem simbolitzat, perquè pensant serà molt poca cosa, però hi pot arribar a caure qualque gota. I atenció, hem simbolitzat això, el vent que torna a reforçar-se de llebeig, i divendres tornaríem a tenir un dia amb núvols i amb vent, que sembla, com ja us he comentat, que seria la tònica durant aquesta setmana. Ja ho anirem comptant, aquests propers dies. De moment ho deixem aquí. Bon vespre.